jo sé molt bé el que estàs passant. No, en eixa edat no ho deus patir tant. Torna com abans a obrir el teu cor. Fes-ho i ja veuràs com ara ix millor. Escolta'm, sí, i para atenció. Ja ho descobriràs en esta cançó. Lo que a ti te falta es que el amor llame a tu puerta otra vez, otra vez. Cree en mí, ya lo verás, como tu vida cambiará. Lo que a ti te falta es que el amor llame a tu puerta otra vez, otra vez. Cree en mí, ya lo verás, como tu vida cambiará. Yo sé muy bien qué te pasa a ti. Con esta tensión no puedes vivir. Sé que alguna vez tuviste ilusión de una vejez sin tanta presión. Olvídate y vuelve a reír. Yo te enseñaré de nuevo a vivir. Lo que a ti te falta es que el amor llame a tu puerta otra vez, otra vez. Cree en mí, ya lo verás, como tu vida cambiarà. I benvinguts a la Casa del Pou, a este museu històric etnològic del poble de la Llosa de Ranes. Vull donar la benvinguda, en primer lloc, als regidors de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes que ens acompanyen. També especialment la benvinguda a l'alcalde de Genovés, a Pere, per estar així amb tots nosaltres. Donar-li la benvinguda també al regidor de Sumacàrcer i bon amic, que també en totes les exposicions ens acompanya. Aureli, que ja també és com de la casa. De tots és conegut la implicació que Aureli ha tingut en el nostre museu i mai deixarem d'agrair-li el treball i la voluntat de fer este museu un museu de referència. Avui també al meu costat m'acompanyen Paco Tamarit, director del Museu d'Etnologia de València, de la Diputació de València, i el comissari de l'exposició, David Sarasol, i responsable del Museu de la Pilota de Genovés. Avui ens trobem en una exposició d'una de les activitats culturals, esportives, perquè la pilota no sols és esport, la pilota és cultura. La pilota valenciana té més de 2.000 anys, arranca, com molt bé sabreu, en el classicisme i tinguem, i de fet en el Museu de la Pilota de Genovés es pot veure alguna obra que representa, però la pilota al llarg de la història dels valencians tinguem documentació i així es podrà trobar informació al respecte. Hi ha textos escrits prohibint la pilota de 1391. Vull dir que la pilota està en l'arrel i en la història dels valencians. Per això dic que és molt més que un esport, forma part de la nostra identitat, forma part del que som com a valencians i per tant a un poble com el de la Llosa de Ranes, amb un trinquet que forma, com podreu comprovar ara al veure l'exposició, part essencial d'esta exposició i on la gent del poble va trobar-se representat, no podia faltar esta exposició. Ens trobem en la sala d'exposicions temporals que està destinada per a fer això, per a que el museu siga un espai viu i per a que puguem disfrutar de diferents exposicions, puguem tindre aquesta interacció de la que vam parlar el primer dia
per a que la gent pugui contínuament tornar al museu, diguem que tinga aquesta activitat el nostre museu. Vull agrair, per supost, a tots els representants de les associacions també així presents, donar-vos les gràcies per acompanyar-nos. Especialment vull agrair a la gent de la pilota del nostre poble. Veig grans figures, grans pilotaris que sempre ens omplin d'orgull parlar d'ells, com pugui ser Pepe, que està així amb tots nosaltres. Veig el futur de la pilota així present, com per ahir estava Raimon, crec que també Roberto, i veig encara el que ens alegra més a tots els que ens agrada apostar per els nostres pobles, els més menuts, els de l'escola que porta Julio Cabanes tan magníficament des de fa molt de temps, i d'on han eixit grans pilotaris, no sols de la Llosa, perquè també han vingut d'altres pobles i avui estan per ahir triomfant. Això és el que hem de fer els polítics i això és el que ens hem de dedicar, a treballar per al nostre poble, per millorar la nostra societat. I cada vegada que posem en marxa una activitat i una exposició d'aquestes característiques estem fent això, estem fent poble i estem fent cultura. A tots vos dono les gràcies, espero que disfruteu molt d'esta magnífica exposició que la Diputació ha posat en marxa i ara vos deixo la paraula en David, que va explicar-vos un poc ell com a professional i com a responsable d'esta exposició, algunes de les característiques i d'allò que aneu a trobar en esta magnífica exposició. Moltíssimes gràcies. La tecnologia de València la plantejarem més menuda, però des d'allí ens diguereu que la podíem fer conforme la Begueguara. Aquesta és una exposició, no és per homenatjar a ningú, ni pobles, ni jugadors, ni comarques, ni modalitats. Encara que digueu el vostre trinquet, com hi haurà altres coses que també són polèmiques, però en principi és això, és una exposició per a qualsevol aficionat en general, tant gent que li agrada com gent que no li agrada la puga veure i li puga aprendre coses. Està pensada en format per a itinerar en tres models, diguem. Hi ha uns panells explicatius, que si voleu després, quan acabem, us explico un poc més a fons, vitrines amb material i els iPads on hi ha explicació en vídeo de com s'arreglen les mans o de com es fa una pilota, per exemple. El que n'hi ha és tot, s'hi pot veure tot, des de com se fa una pilota, a com s'arregla la mà un jugador o els cols, o qualsevol cosa referent a la pilota. Com ves dir tu, Evarist, el tema de les prohibicions, de documentació antiga, hi ha algunes coses també, però més poc que diguem, és un poc que n'hi hagi de tot. Ara, si voleu, quan acabem, quan parli de Paco, doncs faig un recorregut per la... Moltes gràcies. Jo només porto 7 mesos director del museu i crec que és la quarta vegada que vinc a aquest museu. I vinc a gust, molt a gust, perquè avui en dia no ho sabeu vosaltres perquè esteu així, però jo us puc dir que està convertint-se en un museu de referència a nivell del que són museologies en l'àmbit local. Ja parlem del Museu de la Llosa de Ranes com un exemple seguit pels ajuntaments d'esta província. Això és important i això és així gràcies al treball, evidentment, de la corporació, que tingui voluntat política de fer el museu i de la gent que des de la Diputació, des del Museu de la Tecnologia, va importar perquè vostè una maneta, com aquí el senyor Aureli, que és un autèntic crac, treballant, i Gustavo, que crec que són els dos grans motors d'aquest museu. Per tant, és un paradigma, és un model referencial. Este museu és important que ho sapigueu, que es parla d'ell. Es parla d'ell en foros on es parla de museografia i especialment de museografia local. Aquesta exposició, David la coneix millor que ningú perquè és el comissari. Jo només vos diré que forma part de 13 exposicions que en aquest moment el Museu Valencià d'Etnologia té girant pels pobles de la província de València. El nostre museu té sentit en la medida en què prestem recolzament, ajuda, en la medida en què cooperem amb els ajuntaments de la província. I el circuit d'exposicions que hem muntat és això, un intent de fer que els museus locals tinguin vida contínuament, que puguen anar cada any fent 2, 3, 4 exposicions i que tinguin un fons que vagi d'alguna forma alimentant aquestes polítiques. Jo res més, només donar-vos l'enhorabona, felicitar-vos pel museu que teniu
i encoratjar-vos a que seguiu en esta política, perquè cada volta que vinc vol dir que esteu fent un acte. I m'agradaria vindre per això cada 2 o 3 mesos una vegada així al poble. Moltes gràcies. Doncs ara li donarem el micro a David i anirà a explicar-vos algunes coses. I bé, agrair també, que m'havia deixat abans, i ha que agrair a les famílies que estan darrere dels que després seran grans verdaderament professionals, i ahir és on tindrien que arribar. Per això vos convido i vos agraïs, perquè l'estar avui així significa que vos importo i que esteu implicats en aquest treball que entre tots hem de fer. Moltíssimes gràcies i ara anem a disfrutar d'esta exposició. 50 vegades en el raspall, que no és res, però són pilotes que arriben fins a 200 km per hora a vegades. Aquestes de frontó, per exemple, és de 50 grams, però bueno, és el maquetatge. Vol dir que moltes vegades jugues, li pegues per poner per l'aire, que és quan més forta va. La repercussió és molt més forta. Això en quant a les proteccions que vos dia abans, n'hi ha panells, n'hi ha vitrines i n'hi ha iPads. En la part que explica les pilotes, les pilotes és una cosa que normalment en un carrer qualsevol, se pot jugar en un frontó, se pot jugar en unes canxes que fan artificials. Segons la zona, però així també n'hi ha un mapa que heu estat al principi, m'imaginen, que és un poc marca les poblacions on hi ha canxes específiques. En tots els pobles en frontons, però això no ho hem posat. El que veuen són distintes maquetes de distintes modalitats i el que estava explicant així ara, este panell que va quedar en blanc i és l'únic homenatge